La vivència d'una situació de desemparament en un adolescent té un impacte, entre d'altres possibles, en la seva salut mental i física, provocant que incrementi la seva situació de vulnerabilitat. A Espanya hi havia 49.985 infants al sistema de protecció l'any 2018 i a Catalunya actualment hi ha 8.022. D'aquests, el 52,7% són adolescents i joves d'entre 12 i 17 anys. Es considera necessari prestar atenció a les necessitats d'aquests adolescents i joves, especialment en l'àrea emocional i relacional, per millorar el seu benestar i, a la vegada, contribuir positivament en la seva integració social i en el seu desenvolupament educatiu. Però per començar, què suposa una situació de desemparament i quina resposta es dona a aquests adolescents i joves? Una situació de desemparament es produeix perquè l'adolescent o jove ha patit maltractament, ja sigui físic, psíquic, abusos sexuals, explotació o d'altres tipus. No ha estat protegit de forma adequada i la seva integritat està en perill o bé ha estat abandonat pels seus pares, mares o tutors. Davant de les situacions de desemparament, l'entitat pública competent posa en marxa les mesures protectores considerant l'interès superior de l'infant. Les mesures de protecció poden ser l'acolliment familiar, que es caracteritza per oferir un entorn familiar d'una forma temporal per protegir l'infant, educar-lo i estimar-lo. Aquest acolliment es pot donar en família extensa, que poden ser els avis, tiets, altres familiars o persones amb afinitat, o bé amb una altra família en la qual no es té cap tipus de relació. La durada de l'acolliment o altres aspectes específics, com per exemple la urgència, donen lloc a més tipologies. Per altra banda, trobem l'acolliment residencial, que consisteix en oferir protecció i atenció integral en un entorn residencial, el que implica la convivència en grup. Existeixen diferents tipologies de centres residencials per donar cobertura a necessitats específiques, però la majoria d'infants són atesos en centres residencials d'acció educativa. Mentre l'infant es troba en situació d'acolliment, es realitza una intervenció socioeducativa amb la família d'origen perquè recuperi les seves funcions protectores i educatives. Durant aquest temps, es realitza un seguiment de la situació de la família per part dels equips especialitzats i es realitzen trobades entre els fills i filles i la família d'origen per millorar la relació i promoure la reunificació. No obstant, no tots els casos aconsegueixen finalitzar en una reunificació familiar. Els adolescents i joves que entren al sistema de protecció a partir dels 12 anys tenen més possibilitats d'arribar a la majoria d'edat estant en situació d'acolliment. Els adolescents i joves que estan al sistema de protecció, com qualsevol altra persona de la seva edat, estan en plena conformació de la seva identitat i es plantegen el seu futur. En aquest procés cobren importància les necessitats entorn a la història familiar i la comunicació, la convivència entre dues famílies i la gestió de les relacions i les visites amb la família d'origen. També cal considerar en aquest procés els canvis de mesura protectora o de família i centres d'acolliment i el seu impacte en l'adolescent o jove i la seva vida. Com ajudar al desenvolupament positiu d'aquests adolescents i joves? En descriurem 4 eixos. El primer, es refereix a considerar l'adolescent potenciant i descobrint els seus talents en perspectiva de resiliència. Els entorns promotors de resiliència han d'oferir oportunitats per tal que els adolescents i joves puguin desenvolupar relacions amistoses i de suport enriquidores, promoure noves experiències, fomentar l'autoestima, incrementar la percepció d'autoeficàcia i orientar-los a definir els seus interessos i aficions. En segon lloc, es considera rellevant que les figures educatives considerin la diversitat familiar i facin ús del llenguatge inclusiu, tant en la seva comunicació com en les activitats que es realitzen als centres. El missatge a transmetre és clar. L'acolliment aporta diversitat, però no per això aquesta diversitat familiar indica que sigui pitjor. Per exemple, es poden introduir debats sobre els models familiars diferents, profunditzar en arbres genealògics que incorporin més branques i que permetin assenyalar les que considerin més significatives als propis adolescents o joves. També cal sensibilitzar la societat per lluitar contra l'exclusió social, promocionant
una base segura en la relació educativa i encarregant-se de promoure la convivència i el respecte en l'entorn educatiu. És necessari trencar estereotips per evitar situacions discriminatòries, oferint recursos als adolescents per la gestió d'aquestes situacions. Es proposa la definició d'un pla individualitzat per afrontar aquests temes, alhora que reforça la convivència en el grup educatiu. Finalment, es proposa millorar la col·laboració entre el centre educatiu i la família acollidora o els professionals del centre residencial. El primer dilema que cal resoldre és l'equilibri entre respectar la confidencialitat de la informació personal sobre la història de l'adolescent i intercanviar la informació necessària per a desenvolupar la tasca educativa. Tot i que la recerca encara es planteja preguntes a resoldre per millorar la xarxa, la direcció clara és la d'establir una línia de cooperació en els aspectes educatius i socials que afecten a l'adolescent i jove. Tant siguin adolescents que estan en acolliment familiar o residencial, es pretén atendre les seves necessitats articulant els recursos dels serveis socials amb la família, els centres residencials i els centres d'educació formal per tal de poder millorar la seva qualitat de vida i promoure un entorn saludable.